Bon dia a tothom. En aquest Empans New tenim una bomba informativa. Bum! Hem entrevistat un tricicle. Un tricicle? Dos tricicles. Tres tricicles. Els nostres companys Montse Saldavila i Marc Bravo van anar al Cursal a entrevistar el Joan Gràcia, el Paco Mir i el Carles Sant. Ens comencem. I el teatre també serveix per transformar la societat i donar oportunitats a les persones. La plataforma de Mot Teatre va penjar el cartell de tot el xaurit. ¡Hombre, Alejandro! 10 actors i actrius d'Empans han posat en escena l'espectacle Trenquem Tòpics. Durant 3 mesos han creat l'espectacle sobre una experiència viscuda a l'entorn de la solidaritat, l'inclusió i la desigualtat social. És la primera vegada que pugeu a un escenari? Havia fet una obra de teatre amb el Mosaic. Jo estic en una entitat del poble, en un grup de teatre del poble, i bueno, poder fer teatre amb els companys d'Empans m'ha sigut un plaer. Tornaríeu a repetir l'experiència? Ha sigut una única sessió molt bona i crec que tornaria a repetir perquè els companys són molt bons. Jo abans de sortir a l'escenari no ho tenia clar, però ara potser sí. Jo també tornaria a anar-hi, perquè amb els companys que tinc em m'agrada molt. Doncs jo també m'ho he passat molt bé, he disfrutat moltíssim, he disfrutat molt de poder tornar a estar amb companys que havia estat en Pans, cosa que feia molts anys que no els havia vist i m'ha encantat poder-los tornar a veure. La idea de l'obra, de qui ha sigut? D'ells. Els vam dir que els hi faria gràcia fer, no? Van dir que vam presentar diverses situacions, aquesta els va fer molta gràcia, ells van triar la situació, ells van triar els personatges que volien fer, ells van triar com es deien els seus personatges, i l'únic que van fer és posar-los una mica en ordre i fer-los la dramatúrgia dels 4 diàlegs que deien. La notícia bomba. Ens quedem al Cursal, on fa uns dies vam tenir el privilegi d'entrevistar la companyia Tricicle. Va ser una entrevista meravellosa. Ara ens oferim un trosset petit, però uns dies la podreu veure sencera. Vosaltres feu teatre, feu comèdia, feu humor, què feu? Sí, nosaltres fem comèdia perquè ja des de quan vam començar el que teníem ganes era de fer riure la gent, que és una de les coses més maques, perquè el riure fa que és bo per la salut, fa que vegis les coses diferents. Si hi hagués més humor al món, segur que el món estaria molt millor. Si et fixes, tots els polítics no paren de barallar-se i les seves cares són d'amargats i de gent trista. En canvi, si potser els pallassos tindríem que ser els polítics. Però el diumenge ens posarem de gala perquè Empans entrega el Premi Incert a la cloenda del Festival Clam. Lista, si fuera especial, si fuera... El Premi Incert reconeix la creació audiovisual de les persones amb discapacitat intel·lectual o malaltia mental. S'hi han presentat més de 20 treballs i els finalistes es podran veure en una secció especial dissabte a les 12 del migdia, a la Plena de l'Hom de Manresa. El premi compta amb el patrocini de l'empresa manresana Teixits Forest. Encantado de tener sabia nueva, pero vístete como es debido, hombre. Han llegat la segona edició del programa Extraordinaris, on els mentors i els joves ja han fet la primera trobada. El programa Extraordinaris és un programa de mentoria social que intenta donar suport a la feina que fan en el CNO, el Centre de Noves Oportunitats, i intentem a través de mentors, que són adults voluntaris que tenen ganes d'acompanyar aquests joves, fer aquestes parelles de mentoria. Està contemplat que hi haguin 11 mentoratges, 8 a Manresa, 2 a Igualada i una a Berga, i bueno, tindrà una durada des del mes de maig fins a aproximadament octubre-novembre. Ja fa uns dies de Sant Jordi, però que bonic que va ser. Les roses d'Empans eren les més buscades. La solidaritat de la gent del Bages és molt gran. Sant Jordi és un dels dies més enfeinats per la gent del Garden i els voluntaris d'Empans.
Des de primera hora del matí i fins a l'última hora del vespre vàrem vendre totes les roses de les parades. Aquest any també érem a Sallent i a Sant Joan. L'equip de futbol d'Empans La Balconada ha guanyat el trofeu al companyerisme en el torneig MIC que es disputa a la Costa Brava. Moltes felicitats als campions. L'equip de la Balco va participar un any més al torneig internacional de futbol MIC, amb més de 10.000 assistents, entre jugadors, entrenadors i famílies. Aquest any ha estat especialment emotiu perquè els Empans han rebut el trofeu al companyerisme. El Turó fa 10 anys. La Llar d'Infants i Adolescents celebra la seva primera dècada de vida amb unes portes ben obertes. Veniu a la festa! Us hi esperem! Voleu córrer per una bona causa? Encara sou a temps d'inscriure-us als Batecs Solidaris. Afanyeu-vos, que és diumenge. Aquest diumenge arriba una nova edició dels Batecs Solidaris, la cursa que ens ajuda a fer realitat els projectes i també per la Fundació del Convent de Santa Clara, amb el suport de l'obra social La Caixa. Participa a la cursa solidària del Bages. Gràcies una vegada més per haver-nos seguit. Esperem que hagueu estat còmode amb tots nosaltres. Fins una altra. Adéu. Aquí no hi ha res. Falta de tot. Sí, sí. Ai, és que t'ho diga. Que t'ho veu bien. Sí, sí. En el futuro solo estamos tú y yo, tu familia, y Jacinto es el más antiguo. Pues estas son todas las instalaciones. Como os he dicho, aquí podéis estar la más de bien, hacer actividades todos los días. Riquel! Digue'm, Pere! Estan maquillats els sectors? No, encara no. Pero entonces estábamos de viaje. Ya, a marinador, qué bonito fue. ¡No! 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 ¡Mierda!